Aquest dissabte 27 de novembre, a partir de les 4 i mitja en el Centre Comercial Ideosi, este parc s'omplirà de màgia, il·lusió i música per donar inici al Nadal. A les 5 desembarcaran els pirates i els cabuts a la plaça d'aquest Centre Comercial Ideosi i a les 5 i mitja s'iniciaran les activitats de pinta ungles, pintar cares i tatuatges. A més, a les 7 et convertiràs en un pirata més que acompanyarà a Xaques Sparrow i els seus sequassos per tot el Centre Comercial Ideosi i a partir de les 8 arribarà el moment més important, ja que ens reunirem tots a la plaça d'aquest centre comercial i d'oci per donar inicis a un ball pirata que donarà inici també a l'encès de les llums de Nadal. I recorda, tot és a l'aire lliure i el pàrquing és gratuït. A més, aquí podreu trobar botigues de la llar, locals d'oci i d'estètica i també gimnàs. I recorda, no podeu faltar a la cita perquè el Nadal comença en el centre comercial i Este Parc. Este Parc és Tu punto de encuentro.